que no te prens l'atenció? Tinc cuidado perquè la hipertensió és una malaltia silenciosa. Sí, a la Comunitat Valenciana, 1 de cada 4 persones tenen la tensió alta. De segur que la primera recomanació dietètica que han rebut és la de disminuir el consum de sal. Per això, l'ideal seria eliminar el saler de taula, eliminar el saler de cuina i començar a tastar altres gustos, com ara el que t'aporten les herbes aromàtiques o també la llima. Però pot ser que no siga suficient i en aquest moment haurem de començar a reconèixer aquests aliments que poden tindre sal oculta o amagada i en els quals habitualment no pensem. Porten una important quantitat de sal i s'ha de restringir el seu ús en les persones hipertenses totes les conserves. També els aliments precuinats, per supost les sopes i caldos de sobre. Els embotits, incloent el pernil dolç en el que la gent no pensa habitualment quan parlem d'estos menesters, tenint en compte també que el formatge, quan més curat, més quantitat de sal tindrà. Els fruits secs són fantàstics per al teu cor, però has de tindre atenció i fixar-te que no estiguen salats. I de segur que te sorprèn que un aliment dolç, com ara la bolleria industrial, porta una quantitat important de sal. Te pot enganyar el gust, però no té per què enganyar-te la teua vista. Per això la recomanació serà que t'acostumbres a llegir les etiquetes i a saber que la sal és una molècula que porta cloro i sodio i que el sodio és la part de la sal que pot fer-te mal. Per això serà la paraula que hauràs de buscar en les etiquetes. Recorda també, pot ser el més salat sense prendre tanta sal. Ajuda't!